¿Qué tal están? Saludos, muy buenas tardes y bienvenidos a nuestra entrevista de los lunes, que hoy vamos a centrar en la ciudad de Gandía y en el transcurso de esta legislatura. Vamos a hacer un balance con José Manuel Prieto, el portavoz del gobierno, al que ya saludamos. José Manuel, molt bona vesprada, gràcies per estar en nosaltres. Bona vesprada, gràcies a vosaltres. I ja li demane, ixa primera pregunta, un balanç d'este de de primer eh, mitjà any de, de legislatura de govern. Balanç d'activitat frenètica sense descans, eh, perquè estem continuant la tasca que vam començar la legislatura anterior. Estabilización econòmica, tot el món sap que l'Ajuntament ja no és un problema econòmic, que no és eh, un problema per a la ciutat de Gandia, però sobretot la generació d'oportunitats. Vam dir que és solventada la emergència econòmica, el que calia ara en aquesta qüestió era encarrilar el deute financer, ja sabeu que vam refinançar eh, part d'aquest deute financer eh, eh, acabat acabat l'estiu, entrat este curs polític, i el que tocava era combinar amb projectes de ciutat, generació d'oportunitats. L'obsessió permanent de ser la generació d'oportunitats per a la ciutat de Gandia, i jo crec que aquesta és la, la gran línia de treball d'esta legislatura, combinant-ho o acompassant-ho amb les iniciatives de ciutat que són bones i amb un clima polític que jo crec que hem aconseguit estabilitzar sense crispació, sense insult, eh, amb diàleg, amb reflexió, que això és bàsicament la democràcia, i això són els tres ingredients, que la situació econòmica estiga ordenada, que hi hagi un cert ordre en, en la ciutat, en la gestió dels recursos públics, dels poquets recursos públics, perquè l'Ajuntament de Gandia està millor, però encara està mal, i que això siga possible en una nova fase, en una nova era, sense els ajustos de la legislatura passada amb aquesta generació de projectes de ciutat en els que estem treballant eh, pràcticament des de l'acabament de la legislatura anterior i ja des del primer inici d'este moment de la legislatura. Bona relació, bon entriment, en, eh, més gran dia unida, compromís més gandia unida? Sí, el govern està funcionant bé. Jo crec que sabeu que hem fixat nous objectius d'avaluació de les tasques, dels, de les polítiques transversals i de les polítiques prioritàries en el conjunt del govern i en cadascun dels departaments. Vam fer un, un gran convenciment de govern a principi de setembre, no van poder presentar els resultats, primer per un temporal que havíem de gestionar, un temporal meteorològic en este cas, després perquè la imposició de noves eleccions obligava a no poder acompassar aquesta eh, publicitat dels objectius de la Convenció de Govern amb el que és la llei electoral i ara jo crec que en el primer arranc de l'any 2020 ja començarem en la definició d'aquests objectius eh, i si de cas en una nova avaluació en el si del govern eh, a veure quines seran perquè tots els ciutadans de Gandia les coneguen, les polítiques prioritàries de cadascun dels departaments però també els eixos en els que volem centrar esta primera part de la legislatura. Pues bueno, està sent un problema, una inquietud eh, no tindre un, un cop de l'Estat per a fer moltes coses? Està sent un problema que no siguen capaços de ficar-se d'acord en altres instàncies. Jo crec que ahir els ajuntaments som un exemple, perquè mentre el govern de l'Estat o l'administració de l'Estat ha demostrat que segueix funcionant perquè les polítiques bàsiques se segueixen atenent, però el Congrés dels Diputats no ha sigut capaç a partir del diàleg de conformar una majoria els ajuntaments estem a ple rendiment i estem demostrant que som no sols l'administració on se suposa o on està la primera presa de contacte del ciutadà, sinó l'exemple del conjunt de les administracions públiques de l'Estat juntament amb les autonomies perquè estem fent polítiques públiques i assumint per principi de subsidiarietat moltes que no són de la nostra estricta competència, moltes vegades sense el finançament o els recursos públics necessaris per a poder implantar eixes polítics. Sí, es veuen en Escoix, per exemple, en el cas de Gandia, que és una ciutat que està intervenida per un pla d'ajust i, i el la, voler fer més coses, plantejar-les al clar. govern que es modifiqueixe i se pla... Però més que per l'absència de govern, per l'absència de majoria parlamentària en favor de determinades legislacions. Per exemple, en la llei de racionalització o en la llei d'estabilitat pressupostària per a poder deixar-nos canviar les condicions del pla d'ajust. Això és de veres que ho legisla el govern, però ho ha d'aprovar un Parlament. I en aquest moment el Parlament encara està intentant conformar una majoria i amb dos bloquejos consecutius al candidat del Partit Socialista, l'actual president del govern, ens hem vist abocats a unes noves eleccions. Jo crec que l'exemple no és la convocatòria electoral fins a que aixca el resultat que a un no li agradi, sinó més bé la capacitat de saber posar-nos d'acord del consens des del dissens, assumint que la democràcia és necessàriament dissentir per a poder acordar després un govern. Ja fa uns mesos li preguntarem a Salvador Gregori com estava el tema dels de pressupostos. Eh, es comentava en aquell moment que estava iniciant una ronda de converses en els en diferents departaments. Com està, eh, hores d'ara, eh, la confecció o la elaboració del pressupost de, dos, de 2020? Rematats, a falta de dos converses sobre les inversions que són prioritàries, hi ha ja un capítol d'inversions definits. Sabeu que no és molt, molt alt, o almenys tan alt com nosaltres voldríem precisament per la limitació del pla de just, eh, i això ho suplimen inversions externes que no estan computades en el pressupost de l'Ajuntament de Gandia, per exemple, el pla edificant, l'Ajuntament no el pressupost, perquè és una mera delegació de competències, però és una transferència de molts milions d'euros per a la renovació dels 14 centres públics eh, educatius de la nostra ciutat. Les grans inversions, eh, almenys les que provenen d'altres administracions, uno eh, no les computa o no les comptabilitza, però sí que comptabilitza les xicotetes o mitjanes inversions que corren a càrrec del capítol d'inversió. De, de del pressupost. Això està pràcticament tancat. Eh, a primers d'any jo crec que podrem donar ja uns esbossos definitius del nou pressupost i no sols això. Podrem aprovar-lo en la Junta de Govern per a que el valí del Ministeri d'Hisenda i hi puga donar-se curs a la tramitació, al debat, a l'exposició dels eh, arguments del Govern municipal, primer en la Comissió d'Economia i d'Hisenda i després en el plenari i això volem que siga les primeres setmanes de l'any. No hi haurà grans sorpreses de, de quantitats d'inversió o... talvolta l'únic que canvia seria la l'amortitzament eh, o és, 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 és càlculs que fa el govern per a pagar el deute? Mantenim el pla d'etapes del que és l'amortització uh -huh. del deute, en aquest cas del deute financer, deute comercial ja no, perquè ja el vam liquidar, ja no existeix deute comercial en l'Ajuntament de Gandia, els 90 milions d'euros de deute comercial a proveïdors, a empreses, estan saldats i ara el que queda és la definició de prioritats en les inversions. No hi ha grans sorpreses en la quantia perquè les línies fonamentals del pressupost que ja vam aprovar en la Junta de Govern eh, són un, una radiografia del que les línies del pla d'ajust marquen, uno no se'n pot dir casella, però sí que hi ha dins del que resulta la definició de la despesa i també dels ingressos, una definició de prioritats. Què considera prioritat el govern municipal? Ja vam dir legislatura de les oportunitats, legislatura de les instal·lacions esportives, legislatura de la inversió en projectes de ciutat, almenys dels projectes de ciutat eh, que es van quedar en el tinter la legislatura passada, i després el que no està en pressupost, però sí estarà en la línia d'acció política, edifici de Correus, del que també tindrem novetats a primers d'any, eh, o algunes de les inversions de ciutat estratègiques que ens hem marcat com a objectiu prioritari i que són fruit primer del pacte de Govern, del Pacte dels Serpis. Allà estan definits els objectius concrets i després de la convenció que el Govern municipal va celebrar a març era els primers dies de setembre. Pràcticament, la resposta a la següent qüestió que era la que em ferà un, un cronograma d'allò que volíem... Eh o quines eren les intencions de l'Ober en, 2020. Quina està sent la relació amb els partits de l'oposició en aquest inici de, de, la, de legislatura? Hi ha relació institucional, la hem recuperat, la vam recuperar fins i tot en una legislatura tan tan complicada com la legislatura passada. Saben d'on veníem, que veníem de l'etapa de màxima crispació política i, i, en, i social també, perquè això... falta d'enteniment polític o eixa crispació que es va viure en l'única etapa de govern de la dreta en la ciutat es va traslladar a la societat. Necessàriament el el clima de crispació s'havia de traslladar perquè es polaritzava el criteri, es polaritzava l'opinió, es confrontava segons les formes de pensar i a nosaltres ens correspon la gestió de la convivència, la gestió de la diversitat de formes de pensar, de formes d'entendre la ciutat, sabent que el que ens uneix és un projecte col·lectiu que es diu Gandia i que Gandia per davant de tot, fins i tot per davant de les sigles polítiques, eh, ha de ser el nostre anel o la nostra consecució i quan uno té clar que el primer és Gandia eh, després podem tindre els matisos que necessàriament obliguen els valors la definició ideològica de cadascun la forma de pensar o d'entendre segons quines coses el diàleg també però crec que dins de la discrepància hem, sab hem sabut Establir canals de comunicació, que vam recuperar la legislatura passada amb els grups de l'oposició. Donar més recursos encara a l'oposició, perquè sabeu que aquesta legislatura hem incrementat, hem doblat els recursos als grups de l'oposició, especialment el que per eh, proporcionalitat i per representació és el primer grup de l'oposició, que és el Partit Popular. I a partir d'ahir el que ens correspon és saber entendre'ns. Entendre que discrepem, perquè és necessari, no, no tots pensem igual. Fins i tot dins d'una mateixa formació política pot haver matisos a les formes de fer les coses, perquè eh, som persones i actuem com a tal però entenem també que en un moment tan complicat de la societat, en un moment tan complicat de la, de la història contemporània de, de tot el món, quan hi ha tantes incerteses damunt de la taula, el que, el que ens correspon ser, per davant de tot, és ser forces polítiques de la certesa, i això s'ha d'entendre com una virtut, o almenys com una capacitat de transformació quan no tens ni les eines moltes vegades ni els mecanismes, però sí tens el, el rumb d'on vols anar. Josep Manuel, ha creat certa polèmica jo crec que molta polèmica en la nostra comarca la, la, la nova proposta del Ministeri de Foment per al tren de la, de la costa va presentar algun dia alegacions a aquesta proposta que vam escoltar fa només uns dies? Per suposat, va presentar-les i va presentar-les de nou perquè ja en el 2016 en un govern d'un partit polític distint, perquè aleshores governava el Partit Popular, ja li vam dir al Ministeri de Foment que l'alternativa traçat del tren de la costa era l'alternativa que contemplava mantenir l'estació en, en el centre de la ciutat i que el cordó que traça el tren eh, subterrani, per el carrer Perú, en Corea, eh, fora el nexe d'unió dels dos pols del tren, tant de la via que ve de Cullera com del tram que baixarà cap a la Marina, cap a Dènia, en este cas. No, no, i ho tornarem a fer, mm. perquè ja he dit que el primer és Gandia i jo crec que el Ministeri de Foment haurà d'escoltar a un nivell institucional però també a un nivell tècnic eh, quin és el parer de l'Ajuntament de Gandia, que és que eh, hi ha un traçat que alternativament eh, pot ser més car però que té un altre tipus de rendibilitat que també tenim estudiada i també tenim medida, que és la rendibilitat social de les infraestructures de les que som uns evidents convençuts. Un altre Ministeri no li produeix certa... Inquietud també el veure el com s'afecta a la platja de l'Auira per els trasbassos que estan fent-se a altres platges? És que jo crec que el Ministeri ha actuat amb totes les garanties, no sols de la llei, amb totes les garanties de protecció ambiental. Així hi ha una diferència, que és que quan es fa una actuació d'aquest tipus es fa amb tots els informes tècnics que avalen, primer, que no és una actuació irreversible i després que no és una actuació... Però no em dirà que les fotografies altererà. que hem vist en redes socials i en els mitjans de comunicació no li hauran, eh, per almenys, eh, fet tremolar eh el cos. Però és que estem parlant d'un bé per a altres platges. Nosaltres ens podem regenerar fàcilment, però què passa amb platges veïnes amb les que crec que apliquem el principi de solidaritat i a les que proporcionem arena, perquè hi ha una regressió evident que té a veure amb altres components climatològics o de components de la geografia o de la morfologia urbanística. Jo crec que ahir s'actua amb totes les garanties i és cert que són fotos bueno, eh, que estèticament no reflexen la, la, una actuació eh, fàcil perquè mm -hmm. tècnicament és una actuació complexa però jo vull tranquil·litzar la ciutadania perquè es fa amb totes les garanties. Quin dia tindrà aquesta legislatura Defensor del Ciutadà? El que tindrà és una comissió de prexi i de suggeriments en línia amb el que marca la llei de Gran Ciutat i el nostre reglament de funcionament de l'administració, que per cert, anticipe que, propor que proporcionaré als grups polítics alguns canvis per a que l'administració siga més àgil i això ho faré en una reunió que vull convocar a primers d'any eh, per a adaptar els mecanismes de la llei de gran ciutat a la realitat de l'administració uns anys després d'implantar aquesta llei i amb alguns canvis que permeten l'agilitat de l'administració. Canvis a un nivell tècnic, res amb el funcionament polític, però sí canvis que ens permeten, govern aquí, govern esta ciutat, que la nostra administració siga més àgil, que és una cosa que depèn dels meus departaments, de l'àrea que jo dirigisc, i és una de les obsessions d'esta legislatura. Eixa i tindre una oficina d'assistència al ciutadà que transforme radicalment l'oficina d'informació al ciutadà que tenim en la planta baixa de l'Ajuntament i que li permet a un ciutadà, que això serà possible abans de l'últim dia d'esta legislatura, sentar-se en una taula, interactuar amb el funcionari corresponent sense pegar vacs pels departaments, sense saber a on anar i completant el tràmit, fins i tot amb el pagament per data font dels taxes i dels tributs en la mateixa taula on fa l'operació. Mm -hmm. Això i la reforma del reglament i també la implantació d'alguns elements de la carta de participació, com això que em preguntava, de la Comissió de Prexi de Suggeriments, que seria l'adaptació a la llei de Gran Ciutat d'aquesta figura de defensor del ciutat. Desapareix la figura? La figura no està contemplada en la eh, llei de Gran Ciutat, en la configuració de llei de Gran Ciutat, i sap vostè que hi ha hagut una retallada del número d'eventuals per població, perquè van dir Eh, en la llei de bases no complix el, el mínim de 75.000 habitants, estem en 74.000 i pico, no 75.000, eh, però per la llei de bases de règim local hem de readaptar algunes figures, entre elles la que no apareix esta legislatura, i això ja ho vam traslladar als grups polítics de la de Defensor del Ciutadà, proposant la substitució d'aquesta figura per una comissió molt més participada que es diu de prexi de suggeriments. Vull parlar també de, de les festes de Nadal, perquè vostè també és responsable de, de polítiques festives, però abans eh, sembla que n'hi ha novetats en respecte a, a la campa del Gregori Mayans. Sí, ja ha arribat aquest permís d'arqueologia, que era un dels tràmits necessaris, sabeu que vam haver de eh, bueno, tindre un parèntesi en l'execució d'aquestes obres, mm. perquè estàvem en zona d'afecció arqueològica, podíem trobar alguna resta arqueològica Eh, que hi haguera que analitzar el que passa és que l'obra és molt superficial estem parlant d'una capa d'asfalt que no arriba al metre eh, és cert que és una actuació molt més ambiciosa del que pensàvem, però és una actuació reversible en cas que hi haguera eh, alguna infraestructura futura que puguem instal·lar en aquella zona, perquè l'ús dotacional eh, així ho permetera, però necessitava més informe d'arqueologia per a poder reanudar les obres. L'informe ja el tenim, el que no volíem ara era desassistir a la ciutat en, una, en un moment com el del Nadal, on hi uh ha -huh. ja necessitat d'aparcament públic i gratuït, i el que farem serà tornar el Nadal quan ja la campa no siga estrictament necessària o moleste el menys possible fora d'aquesta campanya de Nadal, eh, les primeres setmanes del mes de gener, reanudar les obres, que sabeu que tenen una execució d'un mes, i a compassar-les amb les que ja estem fent en l'entorn, perquè si heu vist l'entorn estos dies, uh -huh. el tenim d'obres per a poder instal·lar en Corea i a l'entrada del centre de la ciutat 250 places gratuïtes públiques d'aparcament. Nadal, que ha començat ja d'una manera, no sé, un punt de partida clar, com era aquesta interpretació del Messias de Gent de cap de setmana? Jo estic molt satisfet de l'inici del Nadal, d'ofertes de complementàries, així no hem llevat cap oferta per a poder eh, portar-ne de nova, hem fet compatible el que ja existeix, el bategar de la ciutat, la qualitat amb què les associacions i entitats de tot tipus proporcionen oferta a la ciutat i jo crec que complementàriament això a l'Ajuntament de Gandia li correspon liderar la programació d'una celebració de costums tradicional tan arrelada a la nostra societat com és la celebració del Nadal. I ahir, aquest oratori litúrgic del Messias de Gendel va ser una interpretació Eh, brillant en, en la seu. Jo vull agrair la sessió d'aquest espai al senyor Abadi, al cabildo de la, de la seu, i també eh, l'acceptació la, que una oferta com esta per obrir el Nadal d'una manera solemne, que no havíem obert fins ara el Nadal d'una manera solemne, va tindre entre la nostra ciutat. I això és l'anticip. Tenim 100 activitats des de SMS des d'ahir fins al dia 6 de gener que clourà la mateixa cavalcada i el dia de Reis Max. I dos festes de cap d'any? Dos festes de cap d'any. Ja dic que no hi ha ofertes que siguen substitutives, són complementàries, i hem pensat que a l'oferta familiar de campanades de la plaça del Prado, amb l'orquestra Monte Carlo en guany, podíem ficar una festa en un espai nou, que és la plaça Major, amb un altre tipus de públic pot ser, dos DJs, Lady DJ i Boca Chico, que són dos referents en, en l'àmbit de, la, de la música electrònica, i anem a veure com funciona aquesta oferta complementària, anem a veure aquest primer any de dos festivitats combinades com, com funciona. I una qüestió que sempre es fixa eh, moltíssima gent, sobretot les mares i els xiquets, com és la, la cabalgada, n'hi ha alguna novetat en guany? N'hi ha novetats plàstiques i estètiques, hi haurà un component artístic nou en alguns dels reis, la cabalgada anirà de menos a més en el, en el sentit d'espectacle. De, eh, hem afegit no sols els elements que ja teníem, eh, els pastorets, la, la Mare de Déu, eh, alguns dels components d'astrologia de o vinculats a la història eh, o a la relatge de cadascun dels tres reis mags, sinó també eh, alguns eh, espectacles de producció artística, molt plàstics, molt visuals, que acompanyaran els tres reis mags, que són novetat en la cavalcada d'enguany, i que li donin un plus, perquè també hem augmentat dins del que és el pressupost del nostre departament el pressupost que destinem a la cavalcada de Reis. I vull dir que al llarg de la legislatura, conforme vaig en succeint els anys de legislatura, anirem incrementant, com hem fet ja amb les llums de Nadal, el que és el pressupost de la cavalcada de Reis. Sense animals? Sense animals animals racionals. Efectivament. <laughs> en aquest cas. Eh, José Manuel Prieto, que com sempre ha estat un, un plaer, parlarem en, en vostè. Eh, moltíssimes gràcies. Ja tornarem a parlar segurament al llarg de la legislatura per a, per veure com, com va el govern. Moltes gràcies a vosaltres i seguirem parlant segur.